vam casar en l'any 1983 i m'on anem de viatge de novios. I un amic meu, Javier Gil, em deixa una màquina fotogràfica, una Konica F1, analògica, clar, i es comença a fer els primers pinitos en aquesta màquina. L'any següent, 1984, més o menys, per primer aniversari, la meva dona em regala una màquina fotogràfica, curiosament la F1, Konica, i es comença ja a experimentar ja en el tema de fotografia. Com no tenia ni idea del manejo de la càmera, ni acudix que, bueno, m'entere que n'hi ha un fotoclub en Dénia, acudix que ells, entonces estaven prop d'ací, en la calle Sant Josep, en la Casa dels Flares, que es dia, i allí coneix en teatres a Pepe Montenegro, Rafa Montagut, Ernesto Sgrich, Bartolomé Ferrer i sobretot a Paco Atsuar. Em presenta, exposa la meva idea i és Paco Atsuar el que m'agarra per banda i em diu, senta't aquí i anem a parlar, i anem a xerrar. I vam començar a parlar de fotografia. Ell va començar a explicar-me el manejo de la càmera, ISO, velocitat d'obturació, en fi, tota la càmera, i des del principi Paco Atsuar va ser, el considero com el meu mestre en fotografia. D'ahir ja vam passar al laboratori, sobretot de blanc i negre, després composició, després il·luminació, eixides, etc. Aquest va ser el meu primer contacte en la fotografia i en el fotoclub Dénia. Bueno, siempre tuve inquietud por la fotografía desde bien joven, pero recuerdo que sobre el año 87, el año 88, acudí a unos cursos de fotografía que lo daban de dos personas de Dénia, como Guillem y Pepe Montenegro, y bueno, la verdad es que aprendí mucho en aquel curso. También recuerdo que cuando acabó este curso, Pepe Montenegro, que disponía de un laboratorio en su casa, nos llevó a los que quisimos y participábamos en aquel cursillo. Y la verdad es que descubrí ahí otra faceta de la fotografía, que fue el laboratorio. Algo que me llamó mucho la atención y que me pareció magia ver cómo salía una fotografía de unos líquidos de la nada. Y a partir de ahí la verdad es que me entró un gusanillo por la fotografía. Estuve haciendo fotografías y hasta que un día, en el 91 creo recordar, me encontré con mi buen amigo Alfredo Sanz y me propuso ir al fotoclub, que en ese momento ya existía, y apuntarnos, porque la verdad es que desarrollaríamos mejor esa afición que teníamos. La verdad es que en ese momento tampoco sabía que a él le gustaba tanto la fotografía, luego me lo demostró en ese momento y me lo ha demostrado durante toda la vida, ¿no? Y bueno, pues, fuimos al fotoclub, que recuerdo que estaba en la calle Mayor, sí, en la calle Mayor, en una casa que era de propiedad de Paco Atsuar. Allí conocimos, bueno, yo sobre todo conocí a gente pues muy volcada con el tema de la fotografía y de la que siempre he aprendido mucho. Siempre han sido unos maestros para mí, toda la gente que en aquel momento ya tenía esa afición. Y hay que pensar que era una afición, pues en ese momento, cara. Me compré un equipo muy básico y a partir de ahí pues empecé a hacer fotografía y a participar con el fotoclub. Sí, jo recordo perfectament quan em vaig incorporar al fotoclub. Va ser en el mes de novembre de 1990, a finals de novembre i de l'hivern. Jo venia fent fotos ja feia molt de temps. Havia fet fotos, m'havia comprat la primera Reflex en els anys 80 i m'agradava molt fer fotos, sobretot feia quan els xicons meus, els meus fills eren menuts. Però sentia molta curiositat jo per participar en el fotoclub, per integrar-me. I sentia curiositat perquè ve a Pepe Montenegro i a Paco Atsuar, dues persones més o menys de la meva generació i que les veia a la càmera i que sabia que ells fent fotografia en blanc i negre i a més la revelaven. I clar, per a mi això era una cosa magnètica, jo volia fer això, tenia molt d'interès. Aleshores vaig anar allí al carrer Major
i que era el local que tenia, era de Paco Suárez i el piso aquell alt, i allí quan em vaig incorporar, que vaig anar a demanar si podia participar, em van rebre Paco, Pepe, Bartolomé Ferrer, en fi, Ernesto Escrit, i estava també Bernat. I jo li dic que sentia curiositat per això i per veure com es revelava. Bernat es va oferir a ajudar-me i a donar-me la primera noció de lo que era revelar un carret, que era un poc complicat, clavat allí en el quart oscur aquell. I bé, arrel d'això ja va passar l'hivern, va vindre el primer concurs de falles, que per a mi també tenia molt d'al·licient, i ja en la primavera vam fer l'Ajuntament, suposa, la cultura, un curs de fotografia, més que de fotografia, de composició, que valia per a la pintura i per a la fotografia, que el donava Salvador Cervera. I allí, en l'escola d'adults del carrer Ramon Ortega, allí van coincidir ja un grup que va ser Victòria, Maribel, Santiago, el Peque, Toni Moya, al qual jo ja li ho havia comentat un dia que el vaig veure, recorde, allí en el Banc de Santander, i aquest grup li van donar molt d'impuls, segur, li van donar més impuls, perquè es van incorporar nous, amb molta gana, amb molta curiositat i amb molt d'interès de treballar i de fer coses. Aquest grup després l'han denominat la Quinta del 91, i la Quinta del 91 ha sigut, no vaig a dir bàsic perquè seria excessiu, però sí que a partir d'entonces vam començar a fer cursos i vam començar a donar xarles i va haver un moviment ahí que li va donar molt d'impuls al fotoclub. Bueno, pues recorde que era sobre el 90 i va ser tot això perquè la meva dona em va regalar una càmera i tenia ganes de furgar allí i veure com estava l'assunt i clar, necessitava un poquitiu, un esprintonet i la meva dona em va dir, fan un curset d'iniciació ahir propet d'aquí, de la tenda on treballava ella i diu, podries assomar-te? I em vaig assomar i havien començat ja el curset i vaig comentar allí i en aquell moment estava allí Paco Suárez i Bartolo Ferrer. I jo dic, a mi m'agradaria i tal, em van dir, és que ja has començat el curset i tal, els vam posar un poquitiu així, i dic, però va, toca, un només, no passa res. I ahir és on vaig començar, pràcticament és on vaig començar. Recorde que m'abuelo em va comprar una càmera, quan era xiquet, una Berlissa, i clar, la vaig tocar molt poquet perquè entonces els carrets valien molts diners i jo era un xiquet. I la segona càmera va ser una que em va regalar la meva dona de segona mà, que li la va comprar el seu germà i ahir és on vaig jo iniciar. En el 90, en un curset que va fer el fotoclub d'iniciació. I d'ahir va néixer tot, ja d'ahir em van oferir d'apuntar-me allí en el fotoclub i tal, i que estaria bé, i vaig acabar el curset i em vaig apuntar al fotoclub fins ara. Claro, al entrar en este món de la fotografia ja es comença a conèixer gent, es comencem a fer laboratori, sobretot en blanc i negre, que va ser molt impressionant i molt satisfactori. Després venien les eixides, els xicons, o sigui, la meva filla era menuda, els fills dels companyeros també eren menuts, les eixides sobretot a la Marina Alta i al seu voltant, en la càmera sempre darrere, i l'aprenentatge sobre la marxa, o sigui, fotografiar natura, fotografiar retratos, parlar, analitzar, que es va obrir un món molt important per a mi, que encara, per sort, encara estic en ell, no? O sigui que no, i a més és que no deixes d'aprendre, no? I claro, era un grup en el qual encara mantenc l'amistat del grup que vaig conèixer al principi i després de tota la gent que s'ha incorporat posteriorment, que encara continuem pràcticament siguent els mateixos, no?
A lo largo de todos estos años hemos disfrutado de muchas experiencias en el fotoclub. De hecho, en un primer momento, bueno, y en un tiempo medio, tuvimos muchas actividades, hacíamos muchas actividades. Quizá hoy en día hacemos algunas menos, pero también la fotografía digital ha llevado quizá un poquito a independizarnos, no a tener esa unión, porque recuerdo que cuando la fotografía empezamos en esa época era analógica y disponíamos de un local donde verdaderamente pasábamos los mejores ratos de nuestra vida. Era terminar de trabajar, irte al laboratorio, y bueno, las tardes y las noches que hemos pasado en el laboratorio han sido una maravilla, han sido disfrutar de verdad, pero no solamente de la fotografía, de la compañía, de los amigos. Eso para mí ha sido quizá lo que recuerdo con más cariño. Aparte también hemos hecho un montón de salidas, prácticamente todos los años hacemos salidas, ¿no? Y hemos hecho algunas espectaculares, como la de Irati, como la de Huelva en Río Tinto. Bueno, hemos hecho muchas, pero quizá los momentos más agradables que mejor recuerdo, sobre todo por la compañía, por las risas, son los momentos de revelar en el fotoclub. Aquello era, vamos, era un jolgorio, era disfrutar verdaderamente de la compañía y de la fotografía. Bueno, com a records n'hi ha molts, clar, lògicament n'hi ha des de, ja he comentat abans, des d'activitats, des de cursos, des d'eixi, però sobretot el que més recorde o amb més èmfasis i amb molt de carinyo han sigut les eixides, perquè al llarg dels anys n'han fet diverses. I, bueno, diverses no, diria que inclús moltes, no sé, això com es relativitza, però bueno, moltes eixides. I em queda en una particularment, en una que va marcar no només a mi, que a mi, jo ja havia estat allí, és en Irati, però quan vam proposar l'eixida a Irati i vam anar i el grup vam arribar allí, vam tindre moltíssima sort perquè vam agafar un temps boníssim. Era al final de la tardor, el pont de novembre, de l'1 de novembre de Tots Sants, però el temps era extraordinari i el bosc estava preciós, en un colorit, en àuia, en rojor, en fi, els arbres en aquest color roig i groc que dona la tardor, va ser una eixida inolvidable. Després n'han fet altres, claro, n'han fet, bueno, les dos del Marroc, la primera que van entrar per Marrakech i van tornar per Fez, van vindre Toni Moya, el fill, van anar al Peque, en fi, diversos. I encara van repetir 2 anys després, la van fer al nord, i ahir va vindre Héctor, Victoria, Paco Atsuar, aquestes dos eixides també tinc molts bons records d'ells. Després hi ha altres, claro, més curtes, Albarracín, Urbasa, Venècia, també vam anar, i les eixides en realitat és el que més recorde i amb més carinyo, perquè la veritat ho vam passar molt bé, vam compartir ratos molt bons i el més important, vam poder gaudir de la fotografia de forma intensa, perquè en aquestes eixides han fet fotografies i ho han passat i mos han rist moltíssim. Per a mi, dels records, ja dic, el que més em quedaria, el que millor recorde, des de luego, són les eixides. Altres coses també, no vull deixar-les de costat perquè han fet activitats, revelar en el laboratori i tot això, però bueno, la veritat és que mantinc que les eixides, i particularment la d'Irati, va ser genial. Bueno, pues, què ha significat per a mi el fotoclub? Pues, per a mi moltíssim, perquè ja el dic jo, en el 90 vam començar, en el curset em van oferir d'apuntar-me, jo, això que el quedes en duda i tal, i dius, bueno, no estaria mal, i bueno, després em van oferir de fer un altre curset i tal, i ahir, diguem, quan va explotar tot. En el curset, en el 91, que vam fer un altre curset, ens van ajuntar molta gent allí, vam fer unes amistats allí, a mi també m'agradaven unes inquietuds, i va estar molt bé perquè va ser un curset de composició que ens va donar un Salvador Cervera, que és un xic de Dénia, que estava en tot el tema de composició, de fotografia i d'art i tal, i la veritat és que va estar molt xulo, i ahir és on va, diguem, que va
el fotoclub, la gent que no tenia clar l'assunt es va apuntar, es va motivar, i ahir diguem que ens van apuntar la majoria dels que estem així pràcticament, i que va fer que ja anàrem al fotoclub i pagàvem una quota molt mínima, i ahir teníem unes infraestructures molt xules, perquè teníem un estudi, teníem un laboratori, fèiem unes xerrades, i allò va ser molt xulo perquè ahir vam fer eixides, i la fotografia diguem que és on jo em va motivar moltíssim. I gràcies a aquestes motivacions diguem que jo vaig arrencar en el tema professional, clar. Ahir jo treballava de gasolinero, i allí en la gasolinera feia molt de turno de nit, i jo m'emportava els meus llibres de composició i de fotografia i vaig estar estudiant, i ahir va arrencar fins al dia d'avui, que faig una labor que és de fotògrafo, m'encanta, disfrute i treballo de lo que a mi m'agrada. Les coses han canviat també moltíssim, no és com antes, però va néixer tot ahir, i per a mi, clar, el fotoclub ha sigut tot per a mi, o sigui, donar compte, o sigui, el treballar de la fotografia i viure de la fotografia, això és una passada, i molt content i molt xulo. A nivell d'aprenentatge, tinc que dir que en el fotoclub tot el que sé ho he après ahir. Ha tingut sempre moltíssima ajuda, tant en els laboratoris, sobretot en blanc i negre, en Paco Atsuar, en Ernesto Sgrich em va ajudar moltíssim, en blanc i negre, en color Bartolomé Ferrer, que vaig fer les primeres fotografies en Cibacrom en aquella època, en el laboratori completament a oscures, perquè clar era color, i sempre ha tingut ajuda, sempre que ha consultat alguna cosa, sempre, ajuda ha tingut sempre al 100%, no puc dir que s'hagin amagat o hagin algun secret o altres, perquè sempre la pregunta era, quan ves una fotografia, això com ho has fet? I entonces la contestació era asina i asina i asina, aprovat asina, en esta llum, en l'altra llum, etc. Això a nivell de fotoclub, en tota la gent d'aquell entonces. Ara, últimament, posteriorment, estic en la mateixa, perquè veig fotografies, sobretot teues, Alfredo, de Toni Moya, d'Agnieszka, sobretot les fotografies subaquàtiques d'Agnieszka, i, claro, sempre preguntant, i com ho fas, i claro, i sempre les contestacions són positives, sempre són d'ajuda. I a nivell de fotògrafos que m'han influenciat moltíssim, a nivell, diguem-ne, internacional, Robert Mapplethorpe. Les imatges d'ells, no les de l'apartat, diguem-ne, sexual, que són per a mi boniques, però es tenen que entendre, però retratos i d'ell m'agraden, m'encanten. I a nivell nacional, García Alix m'agrada molt, Guallador, Francesc Jarque, i també en temes de retratos, paisatges m'han influït moltíssim. Jo últimament, com m'agrada molt experimentar, últimament estic fent o procuro fer fotografia subaquàtica, i precisament de l'exposició està pel 50 aniversari del fotoclub, serà a base de fotografia subaquàtica, que diguem-ne que és l'últim que ha fet. I la veritat és que per a totes les exposicions m'agrada fer obra nova. No m'agrada, si no tinc més remei, tiro d'arxiu, però sempre també és un estímul, de començar a dir, a veure què faig aquesta vegada. I ara, per al 50 aniversari, que tinc moltíssima il·lusió en aquest 50 aniversari del fotoclub, serà això, serà el Mare Nostrum, nostra mar. Es començarem unes fotografies per dalt, diguem-ne, de la superfície, l'eixida del sol. Aquesta és la idea més o menys que tinc, i després baixarem un escaló i n'hi haurà, procurar que n'hi hagi una fotografia entre dos hèuies, i després ja anirem al fons.
diguem-ne, en el fons em faig la fotografia subaquàtica. Aquesta és la idea que tinc i penso que anirà a la paret. Tinc moltíssima il·lusió, perquè, clar, els companys i companyes que estem tots molt il·lusionats, perquè, clar, no sempre es complixen 50 anys d'un fotoclub i esperem arribar al centenari, com no. O sigui que per a mi ja t'ho dic que és molt satisfactori, i molt content. Bueno, referentes en la fotografía que haya tenido, yo siempre me he apoyado más en la gente cercana. Es cierto que me gustan las grandes fotografías y las recuerdo más que los grandes fotógrafos. Lo más importante son las fotografías, más que los fotógrafos, ¿no? Recuerdo muchas grandes fotografías que han influido, pero verdaderamente ha influido más en mí el entorno, los compañeros, hacer exposiciones, las salidas, la motivación, todo eso me ha influido más a mí en la fotografía. Verdaderamente me ha gustado mucho y también lo he compaginado con mi otra afición, el senderismo, la fotografía paisajística, precisamente por eso, pues porque he tenido la facilidad de tener un grupo también senderista donde prácticamente casi todas las semanas, todos los meses hacíamos varias salidas y la he compaginado con la fotografía. Siempre he disfrutado mucho con la fotografía de paisaje. Bien, es cierto que en los últimos tiempos me he decantado un poquito más quizá por la fotografía un poco social, de calle, el blanco y negro. En fin, he tocado prácticamente todos los aspectos porque todas me motivan. No es que tenga solamente un referente y me haya especializado en una materia, ¿no? Al final lo he tocado todo porque lo disfruto y entonces al disfrutarlo pues me gusta aprender de todo. Y eso ha sido mi idea fotográfica. Sí, a nivell fotogràfic sí que tinc referents mundials, parlaria, universals. N'hi ha fotògrafos que sí que m'han influït, o almenys, si no m'han influït, he intentat sempre fijar-me en ells per veure com ho fem. Toni Catany, per exemple, que és un fotògraf que ha fet coses que jo després no n'he fet moltes, que és el tema del bodegó, però bueno, és un fotògraf que m'ha agradat, els viatges que feia, i després està Mapplethorpe, que també vaig comprar un llibre una volta en Barcelona i el tinc tot. Bueno, té una sèrie de fotografies un poc pujades de to, diríem, al nivell sexual, però el que és el blanc i negre i la composició, això és meravellosa. Robert Capa, Gerda Taro, en fi, sí que tinc fotògrafos. Però, clar, on més tinc és a nivell del grup, aquí, a nivell del fotoclub Dénia. I jo quan vaig començar, ja ho he dit abans, em fijava perquè Pepe Montero anava fent càmeres i Paco Atsuar. Després, dins del fotoclub, n'hi ha un grup, n'hi ha persones que a lo millor segurament em quedaré sense citar-les a totes, però començant per Toni Moya, que vaig estar ahir mirant, i té un arxiu de fotografies que tomba d'esquena. Després està el Peking, després està Bernat Cardona, Victoria, que és una experta en la fotografia geomètrica, té moltíssima visió fotogràfica, Maribel, que no fa molt però que el que fa ho fa molt bé, en fi, i segurament en deixa algú, bueno, Inés Agnieszka, que és una experta en fotografia submarina, però va fer una col·lecció d'una ballarina ballant en la via que, vamos, em va encantar, és magnífica. Per suposat Héctor Aura, que és a més molt meticulós en el tema tècnic, però va fer una col·lecció quan van fer l'exposició de música, bueno, que tenia unes fotografies de concerts i una balla, bueno, de veritat. Però, claro, jo vaig tindre un principi. Al principi va ser Pepe Montero en què més em fijava, però el que en realitat em va marcar i m'ha influït i ha sigut un referent, és encara un referent per a mi, és Paco Atsuar. Jo, de Paco Atsuar, l'anècdota que tinc, que és la que em va conscienciar de que volia fer fotos en blanc i negre, recordo que una volta va vindre en un portfolio i jo estava a l'agència i ell va vindre a mostrar-me unes fotos que havia fet en l'estació. Mira, anem a fer l'exposició ara
però entonces estava en ruïnes. I ell allí havia fet unes fotos en uns xicons en blanc i negre, i jo quan les vaig veure no havia tingut mai així de prop haver vist en aquest tamany gran i en aquest blanc i negre quasi perfecte. I entonces vaig pensar, jo vull fer fotos com aquestes. I a partir d'aquell moment ja ha sigut i és, a més de que és un gran amic i som companys i som de la mateixa quinta, vamos, el referent que tinc a nivell local, el que m'ha guiat per a fer blanc i negre és Paco Otsuar. Paco Otsuar és on jo m'ha fijat i on he intentat arribar, i gràcies a ell ha disfrutat i ha gaudit tant del laboratori i del blanc i negre, que per cert... Bueno, blanc i negre o color, depèn. Jo trobo que cada cosa el diu. O sigui, diguem que quan tu penses la fotografia i quan vas a editar-la i quan vas a muntar-la en un pas per tots, i ja el diu la fotografia si té que ser en color o en blanc i negre. Cada motiu és una cosa. Hi ha coses que són a color i hi ha coses que són a blanc i negre. El tema de la meva exposició, doncs mira, ara en gener hem fet un viatge, el meu fill, la meva dona i jo, els tres, que pràcticament no havíem fet mai cap de viatge, així els tres, i m'ha motivat molt i he fet fotografia urbana i ha disfrutat moltíssim perquè feia fotografia familiar i fotografia urbana i no tenia clar de l'exposició i pense que és ahir on tinc que portar les fotos i encara no tinc clar quin és, però serà del viatge que he fet en família i pense que quedarà bé, almenys a la categoria del fotoclub, clar. I en color o blanc i negre, pense que aniran en blanc i negre, ja veurem, el que em diga la foto farem. Actualment estic fent fotografia subaquàtica i ho faig en una Canon compacta, una GX3 en una carcassa Isota i dos flaixos Inon de 2000. L'equip subaquàtic, la veritat, és prou difícil de manejar perquè estàs en un element que no és el teu. La visibilitat és com és, si n'hi ha corrents, els objectius, no estan quiets, són peixos i altres animalets, però el que més últimament és el que més m'agrada, la veritat. I després, quan anem d'excursió, ja porto la reflex gran, també Canon, segut sempre de Canon, una marca més. T'acostumes a treballar en ella, dona bons resultats, però no és una mania molt... M'agrada Canon i ja ho. I això, i referent a l'exposició del 50 aniversari, clar, torno a repetir, moltíssima il·lusió, perquè els companys continuem estant ahí. Sabem més o menys cada uno les fotografies que fa, com treballa, i en les últimes exposicions que hem fet han participat pràcticament tots. Les eixides que fem pràcticament anem tots i estem tots, espero que per molts anys, espero que per al centenari. I després ja no sols és l'eixida, és l'eixida, després quedamos a dinar, perquè també fem una ruta gastronòmica, que tampoc està mal, que no siga tot també fotografia. I espero que estiguem moltíssims anys junts i fent fotografia. Que el futur per a mi és això, continuant fent fotografia, continuant gaudir de les amistats en el tema fotogràfic i la veritat en el tema de maquinària que tenim avui en dia a la nostra disposició és un goig fer fotografia perquè recorde en la càmera analògica un carret de 36 fotografies i apuraves al màxim i ara portes una targeta de memòria i vamos, el que ha passat per l'analògica esto és vamos, no té ni punt de comparació. Sempre queda
la part romàntica de l'analògica, però clar, i tot això. Para esta exposición me he basado más ahora últimamente, bueno, en los últimos años he realizado varios viajes en los cuales me ha llamado mucho la atención pues la fotografía de las personas y su entorno de cada lugar. Entonces en esta exposición he pensado realizar pues o hacer una selección de todas estas fotografías que he hecho en estos viajes, sobre todo de las personas de estos países, por la curiosidad, por la idiosincrasia de esos países y bueno, realizarlas también en blanco y negro. Me baso en esto porque, como antes he dicho, siempre me ha llamado mucho el paisaje y el color, pero bueno, las personas, los fotógrafos vamos cambiando de ideas y en este momento pues estoy más focalizado en el tema quizá cultural de las personas que hay en diferentes entornos que cuando viajas pues te das cuenta que son muy diferentes a los nuestros. ¿Qué utilizo para este tipo de fotografía? Bueno, pues en la fotografía de viaje la verdad es que utilizo equipos ligeros. Llevo una reflex, pero también llevo una compacta que la verdad realizo muchas fotografías con este tipo de cámara. No me puede fallar nunca la reflex y el trípode, eso va siempre conmigo. Pero quizá para el tema de viajes, que es lo que más voy a plasmar ahora, la compacta me ha hecho un papel impresionante. Es una compacta, bueno, pues de unas características de un nivel alto que puede hacer las funciones de cualquier otro equipo y que la verdad pues es también una cámara disimulada que no afecta quizá a las personas que le estás haciendo las fotografías, porque no saben si estás haciendo una fotografía con un móvil o con una cámara de fotografiar, y en eso me he basado sobre todo para esta exposición, sí. Bueno, al llarg del temps jo he fet de tot, claro. Fa tants anys que faig fotografia que m'ha donat temps a fer de tot. Vaig començar, com la majoria comencem, en el paisatge, perquè el paisatge és una cosa fàcil, que no demana... quan veus un paisatge bonic o t'atrau moltíssim i en seguida veus la fotografia. És una cosa a la que acudim quasi tots els principiants de fotografia. Després vas evolucionant i vas fent coses. Jo he fet també, després retrato, no molts, però ha fet retrato, ha fet bodegons, no molts, però també n'ha fet. I, en fi, que ha tocat de tot, perquè jo em considero més un aprendí de mucho i maestro de nada, però bueno. El cas és que després, ara ja en el temps, últimament, ha derivat més en fotografia més artística. Dirien que he buscat més la part artística de la fotografia que la social. Aleshores, el que ha fet és que a través de la facilitat que dona l'edició digital, ha anat furgant i ha anat fent coses que a mi personalment m'agraden. Claro, ha evolucionat molt perquè de treballar en el laboratori, a banda de lo costós que era allò i lo contaminant, perquè gastaves aigua i líquids i químics, allò era una ruïna per tots, pel medi ambient i per al que ho feia. Avui en dia l'edició digital permet moltíssim més i la veritat és que ahir em torbe molt i furgue molt i experimente molt. I de fet tota la col·lecció i tot el que ha fet per a aquesta exposició doncs és blanc i negre editar. Són mini col·leccions, però bueno, ahir jo m'ha sentit més a gust. També és veritat que estem limitats per l'espai que tenim i no podíem abarcar molt, entonces m'ha centrat i ha dit, bueno, vaig a fer-ho en blanc i negre i així és. Però bueno, en realitat, en modalitats, jo ensenyo ara en aquest moment en blanc i negre, però ja repeteix, ha tocat tots els palos. Des de color, perquè l'experiència te porta a que la veritat vagis fent i intentant-ho tot. Bueno, ¿quién equipo gaste? Pues ¿quién equipo gaste? Normalmente gaste una cámara SLR,
d'última generació. Per al meu treball tinc aquestes càmeres i tinc objectius que puc treballar en ells i la veritat és que és el milloret. Però també utilitzo el dron, però una cosa molt important és el mòbil. Avui en dia el mòbil, mos agrada o no mos agrada, fan unes fotos molt bones, no molt grans les pots fer, però en una mesura d'un 20-25, una cosa així, fas unes fotos prou acceptables i és la comoditat de tindre el mòbil. Avui en dia els mòbils fan molt bones fotografies i ja veieu, tot és mòbil. I no n'hi ha que anar contra la corrent, o sigui, el riu el porta i tu tens que seguir la corrent. És veritat que si vols fer fotografia molt gran de murals i tot, en el mòbil avui en dia encara, gràcies a Déu, no es pot fer. Però, bueno, així de viatge, el mòbil és suficient. Avui en dia és el que hi ha. Per a mi, vos tinc que dir la veritat, per a mi representa moltíssim. Perquè són moltíssims anys que estic en el fotoclub, molts anys que vos coneixc, a vosaltres, alguna gent que lamentablement ja no està, tenim un contacte, fem eixides, consultem coses, ens reunim i som un grup que jo que sé, que estem molt ben compenetrats. Jo estic en moltíssimes associacions i en clubs, com poden ser el tema de busseig, el tema de les motos, o sigui que jo no pare, no? Però tinc que admetre que el fotoclub per a mi és una grandíssima part de la meva vida i sobretot en la gent que ha conegut i la gent, aquesta gent el que m'ha portat. Jo he après moltíssim, moltíssim tant de fotografia com en el tema personal. O sigui, és una cosa que és, vamos, i ja vos dic, moltíssima il·lusió en aquesta exposició. I això, poques paraules, perquè la veritat és que quan parlo del fotoclub m'emociona, no? M'emociona moltíssim, però bueno. Para mí todas las exposiciones del fotoclub que hemos ido haciendo a lo largo de todos estos años han sido una motivación especial porque al poner un tema concreto, la verdad es que ha sido una motivación que durante el año pues voy haciendo fotografías casi siempre pensando en el tipo de exposición que vamos a hacer. Este año es una motivación especial porque coincidir además en el fotoclub con el 50 aniversario, pues hombre, no está al alcance de todo el mundo. Y la verdad es que a mí me hace una ilusión tremenda. Yo creo que es algo pues bonito de vivirlo, de hacerlo, una motivación extra, porque además lo hacemos en un lugar emblemático como es la estación, donde creo que vienen pues los mejores expositores de todos los lugares, tanto de fotografía como de pintura, como de escultura. Y a mí me motiva especialmente. Primero por el cincuentenario del fotoclub y en segundo lugar por el lugar donde lo hacemos y donde nos han cedido para celebrar este evento tan importante para nuestro fotoclub. También quiero comentar que, bueno, en este momento el fotoclub yo diría que necesita un pequeño empujón de gente joven. La edad del fotoclub ahora mismo es una edad avanzada en el cual quizás se necesite que entre gente joven para que aporte un plus. Es cierto que este fotoclub no funciona como otros fotoclubs, esto es un grupo de amigos y en ese grupo de amigos pues claro, siempre vamos introduciendo gente de nuestro entorno que a todos nos satisface que esté con nosotros, pero pienso que hay que pegarle un empujoncito a ver si animamos a gente un poquito más joven para que siempre guardando nuestro quizá nuestro entorno, nuestra forma de ser, la amistad que tenemos, pues se incluya dentro del fotoclub y podamos seguir muchos años más, que estoy seguro que se conseguirá. Sí, esta exposició, la veritat és que per a mi estic molt il·lusionat, ja, això d'entrar, però representa molt per el puesto que és un puesto emblemàtic en Dénia, el centre de l'estació, perquè participem els 15 i perquè celebrarem els 50 anys de l'aniversari.
del fotoclub de la Fundació. Nosaltres, ja ho ha dit abans, no estem des de l'any 76, però sí ja estem des de l'any 91, amb la qual ja portem 35/36 anys quasi. Estic molt il·lusionat. En realitat estem preparant-ho amb molt de mimo. Aquí estem el triumvirato, que diríem que som els que manegem les funcions d'organització i això, que és Toni Moya, Bernat Cardona i jo, i ens reunim i anem parlant i anem buscant opcions per a fer-ho molt atractiva. L'exposició serà magnífica. A nivell fotogràfic ja puc dir que serà la millor exposició que m'ha fet en anys de fotografies en Dénia, perquè només veient el que els altres companys poden presentar i que sé que van a presentar-lo, ja dic que a nivell fotogràfic serà una exposició excepcional. Després, entre Toni, Moya, Toni, Bernat i jo hem anat parlant com fer-ho. Bueno, muntarem un laboratori que té Bernat antic, que això sempre és atractiu per als visitants, que veuen que va existir això, encara que ara la gent jove pensa que això és prehistòric, però bueno. Després, també en el passillo que va a la sala muntarem una sèrie de cartells de les exposicions que han anat fent durant tots els anys, estos anys, que són exposicions monotemàtiques que solem fer entre el mes de setembre i el mes de novembre en els últims 10 o 15 anys, i després ja en la sala gran la repartirem i ahir aniran les fotografies de cadascú. Repeteix, estic molt il·lusionat i estic treballant i estic fent, ja està veient, des d'aquestes gravacions de vídeo que estic fent per a que la gent diga el mateix que estic dient jo ara, que representa, i la veritat és que estic absolutament segur que serà una exposició molt bona. És veritat que també han tingut la sort, o la Casa de Cultura ens ha facilitat les dates que coincidiran en l'època nadalenca. Començarà el 4 de desembre del 26 d'aquest any i acabarà el dia 10 de gener del 27, amb la qual tota aquesta època de vacances nadalenques, això permetrà que vinga molta gent, que està de vacacions, que escolars, acadèmiques i tal. En fi, en una paraula, estic il·lusionadíssim i tinc moltíssima gana de que arribi el dia, però mentrestant estic gaudint preparant-la, que també és molt important. Al final diuen que el més bonico de tot no és el fi, sinó és el viatge. Doncs bueno, el viatge estic gaudint-lo i de l'exposició segur que també ho gaudiré. Què representa per a mi l'exposició aquesta? El tot. El primer és que quan jo vaig començar en el món del fotoclub, el fer una exposició i que tots els que jo vaig conèixer en aquesta època fins ara exposem, això és el més gran del món. Per a mi això és una família, s'ha creat una família i la veritat és que és un fotogrup un poc especial perquè la veritat és que, mira, nosaltres ho vam arrencar molt fort i en definitiva ens han quedat nosaltres. Entonces, clar, era una exposició conjunta amb tots els que estem i els que estaven en aquella època, per a mi és el tot. La veritat és que és molt bonic i molt sentimental i pense que alguna llagrimeta caurà allí perquè s'ho val. El futur del fotoclub, la veritat és que, clar, així conforme estem no pot ser, perquè, clar, això arribarà un dia que s'apararà. La màquina s'apararà. Entonces, a mi m'agradaria, la veritat és que s'apuntara gent jove amb ganes i que mos farà el relevo i que ells vingueren amb molta força i que no desapareguera el fotoclub Dénia. És el que a mi m'agradaria, perquè si seguim així és veritat que al final s'acabarà. Entonces, seria una pena que s'acabara el fotoclub Dénia en la trajectòria de 50 anys que tenim, que això avui en dia és moltíssim, i faig un llamament gran per a que la gent jove que vinga amb ganes s'apunte i li passem els mandos per a que ells en aquesta força de novetat i vulguem, nosaltres les apoyarem i els ajudarem, però necessitem, la veritat, sang nova perquè els senyors s'acabarà i no m'agradaria que s'acabara.